Potser no em sentiu gaire bé perquè aquí hi ha molts dies que fa vent, però estic dalt de la torre del castell de Guimerà, aquí sota els meus peus l'antic castell. Des d'aquí dalt d'aquesta estructura de 20 metres es pot veure bona part de la vall del Corb, tot aquest paisatge verd i totes aquestes vinyes i aquests camps de cereals. I aquí el paisatge canvia a cada estació i en diria més, cada dia canvia en funció de la llum i tot. Però a mi el que més m'agrada és el mosaic que fan les teulades de les cases, que també és diferent cada dia, depèn de la llum del sol i també de cada estació, perquè per exemple a l'hivern es veu el fum de les xemeneies i se sent l'olor de la llenya cremant a les llars de foc. Val molt la pena. Hola guapos, hola guapes, continuo aquí dalt de la torre del castell de Guimerà. És del segle XI i si veniu a les visites guiades del poble us ensenyarem quin era el sentit d'aquest castell, per què la torre ha quedat enderrocada i partida per la meitat, i us ensenyarem, per exemple, també l'església de Santa Maria de Guimerà i per què té aquestes cicatrius, d'on li han sortit aquestes esquerdes. Tot això i moltes coses més a les visites guiades que fem a Guimerà. I tota la informació sobre les visites aquí baix a la descripció. Us hi esperem.